Doncs el proper 24 de juliol a les 19:30 estrenem Sortir del Tu, un espectacle que parla de relacions, que parla de connexions, que parla d'aquells éssers que sempre han estat colgats i poc escoltats i que en un moment donat se'ls allibera del seu entorn i han de començar a viure una nova experiència vital. Aquests éssers els trobareu al Firal Petit d'Olot. És una estrena de Túnels, connexions teatrals, que hem pogut fer aquest espectacle amb el suport de Teatre Sirviano de Torelló i Arts Escèniques d'Olot. Amb ell trobarem actors de la comarca d'Osona, actrius de la Garrotxa i música, molta música en directe. És un espectacle de carrer, és un espectacle per tots els públics i és un espectacle per gaudir d'una tarda d'estiu.